Avui és un partit excepcional, és la final de la Copa del Rei de futbol. S'enfronten dos enormes equips, dos equips històrics, el Barça i l'Atlètic Club de Bilbao. Si no passa res, de 10 vegades guanyarà una l'Atlètic de Bilbao, probablement. Però si passen coses estranyes, si el Barça no pot fer el seu futbol, si no hi ha continuïtat, doncs també podria ser que d'alguna manera sortirà beneficiat l'Atlètic. El partit és a punt de començar. Mestalla, anem a donar un cop d'ull ràpid a les alineacions. Aquí tenen les del Futbol Club Barcelona. Valdés a la porteria, Alves, Piqué, Touré, Puyol, Xavi, Busquets, Keita, Messi, Boyan i Eto'o. L'Atlètic Club de Bilbao jugarà amb Gorka a la porteria, Iraola, Aitor Ocio, Moravieta, Koikili, David López, Javi Martínez, Orbaiz, Dieste, Toquero i Llorente. Comença la final de la Copa del Rei. Comença Mestalla, movent la pilota al Futbol Club Barcelona. Juga l'Atlètic Club, banda dreta, és David López. Dieste intenta una passada per Toquero, no sé exactament què ha fet, si volia posar el peu, després s'ho ha repensat i volia posar el cap. No hi ha arribat ni amb el peu ni amb el cap, la pilota s'ha perdut per la ratlla de fons. Canvi de joc ara d'Orbaiz a la punta dreta per Dieste, atenció Dieste, un dels millors jugadors de l'Atlètic, el xut de Javi Martínez. S'ha llançat Pinto i ha enviat la pilota a corna. L'ha tret Pinto, L'ha tret Pinto. El llançament del corna el farà Dieste. Molt tancat sobre el segon pal. Gol! Ha marcat Toquero! Ha marcat Toquero! Entrant al segon pal. Sol com un mussol, Toquero ha posat el cap. I al minut 8 de la primera part del partit s'avança l'Atlètic amb gol de Toquero. Sí, al segon pal, però n'hi havia dos defensors del Barça. A ell m'ha semblat que era Keita, pràcticament sense oposició. Xavi ve a pressionar Toquero. Busquets, per Touré, la pressió va Llorente, Piqué. Això és el que toca, no? Sí, va jugar-la bastant ràpid, dos tocs, i això fa que l'equip rival vagi, l'Atlètic Bilbao vagi a buscar pilota, una i altra. Atenció, Boyan a l'interior de la gran, s'atura Boyan, ha perdut la posició de xut, ho intenta finalment per baix, a les mans de Gorka. Atenció, Alves. Pot provar el xut des d'aquí, Alves. No ho fa, sí que ho fa, Eto'o! I a punt ha estat de sorprendre Gorka, que ha fet una bona aturada. És Busquets el que la mou per Keita. Keita a l'esquerra per Puyol. Touré. Excessiva lentitud i... Encara Touré. Oh! Prova el xot, Touré! Gol, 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 en una jugada innocent en la que el jugador del Barça ha avançat amb la pilota amb tranquil·litat, s'ha plantat pràcticament a la frontal de la gran i ha deixat anar un cacao terrible, ras, ha enganxat el pal esquerre de la porteria de Gorka. Significa el primer gol del partit pel Barça. Gràcies a seguir fent el comentari que volia fer. Les conduccions no són positives individualment. Avui Àngel... Avui deixa-ho córrer. Me l'he tingut que menjar. Perquè en aquest cas ha xutat ras, pegat al pal. I bueno, imprevisible. I allà Touré, que ha fet un gran gol. Puja amb la pilota controlada, perseguint-lo per darrere Dieste. Encara Messi. A la dreta s'incorpora Alves. Fora! Comença a respondre l'Atlètic Club de Bilbao i l'ambient a Mestalla és excepcional. La falta és molt llunyana, molt, però l'Atlètic fa una tanca de 4. El Barça n'hi afegeix un home. Citarà Alves, jo crec, I Alves intentarà sorprendre Gorka. Fa les passetes Alves. Xuta directe a porteria. I ha passat llapant el pal esquerre de la porteria de Gorka. Se'n va de la pressió a Llorente. Encara Messi intentant jugar amb Eto'o. Eto'o amb Xavi, Messi a la frontal. Messi. Fora! Amb el pit s'ha endut la pilota Messi. I ha acabat xutant fora a l'esquerra de la porteria de Gorka. Ha volgut rematar Pere amb la cama esquerra, no? Un gest
quasi antinatural, com vol curar el camp així. Alves davant d'ell, David López. Encara Alves fent una d'aquelles corregudes que fa ell. Es pot quedar en posició de xut, ha jugat amb Keita, xutarà Messi! La treu Gorka! Tira endavant. El llançament del córner, cop de cap defensiu de Llorente. Ve a buscar-la Messi. Obrint a la banda per Xavi. I altra vegada Messi. Se'n va de Toquero. Mira de fer jugada interior. Paretó! Gorka! Solta Messi! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! La jugada de Messi, Paretó, el xut de To, el refús de Gorka, ha tornat a aparèixer l'argentí a la frontal de la gran, s'ha fet gran i ha xutat al fons de la porteria de Gorka. Keita intenta picar Paretó a l'interior de la gran, Eto'o! Perdal. No! Tenia la sentència Samuel Eto'o. Bueno, aquí encara queda molta final. S'han donat pilota increïble a Alves. Juga Messi, Alves, altra vegada Messi. Corren les dues puntes del Barça. És pilota per Boyan. Boyan té davant a Itocio. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol de Boyan. El nen de la Copa ha tornat a aparèixer. Ha marcat Boyan només 3 minuts més tard que ho fes Messi. Boyan acaba de clavar l'1-3. Sorprenent. Va amb els dos peus, amunt amb l'esquerra primera, aquí veus l'esquerra primera i la dreta després, i que no tregui targeta amb això. Atenció, el llançament de la falta, serà Xavi! Gol, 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 gol de Xavi! El llançament de la falta, ha amagat Alves, ha fet d'aquelles passetes petites de conill, ha aparegut Xavi i l'ha clavat a la cassoleta. Quin gol de Xavi! L'ha clavat que ha tocat el pal. Ha tocat el pal, pegada al pal, impossible per Gorka, que s'ha llançat a buscar-la, però davant d'un llançament com aquest, l'únic que pot fer el porter és felicitar el llançador. Aquí el veiem. El llançament és impecable. És impecable. El primer gol de Xavi en aquesta Copa, la cançó de Cracòvia diu Copa, Lliga i Champions per aquest ordre. La Copa només li falten 26 minuts i serà del Barça. Atenció, Alves. Seria bo que el Barça, que Pep utilitzés els canvis, el marcador com està ja sentenciat. Alves fa la centrada, la toca amb el cap. Xavi, ve Boyan a l'interior, Paretó, la treu Gorka. Canvia a Messi. Està cridant la grada. Canvia a Messi. Sí. Bon reservar. El llançament d'Alves, Gorka. Era llançament a porteria, ahir sí que ha buscat. Ha provat el llançament a porteria intentant sorprendre el porter de l'Atlètic Club. Ha reaccionat molt bé Gorka i ha enviat la pilota a córner. La baixa a terra Lep. Lep mira de fer una passada frontal de gran per Messi. Messi la pica Paretó a l'interior de la gran, se la posa bé, fora. El llançament de la falta el farà Alves. El pots endevinar. 3 minuts. 3 minuts. És una anècdota. El xut a Alves, ha aturat Gorka. El refús ha tocat amb un jugador de l'Atlètic que acaba sortint fora de banda. 2 minuts i mig, està la Copa. Ja està aquí. Recordin que estem demanant que ens ajudin a trobar un nom per aquest equip. Envien un missatge al 7033, nom, punt i el nom que vostès creuen que aquest equip ha de tenir. En el moment en què l'àrbitre del partit, el senyor Medina Cantalejo, marca el final. El Barça és campió de la Copa del Rei del 2009. I Carles Puyol amb Xavi, que està mirant de pujar al damunt de la llotja per rebre aquest títol, aquesta Copa del Rei. Puyol i Xavi. Puyol que l'agafa i que l'alça. El Barça ja és campió de la Copa del Rei 2009.